Hola, bona tarda, senyora Amat. Em presento a la meva amiga Maripaz, jo soc la Rosa i ara farem unes preguntetes. Ai, molt bé, moltes gràcies per haver vingut. A què es dedica la seva empresa? La nostra empresa es dedica als serveis immobiliaris. És una empresa de l'any 48, familiar, que ara estem al canvi a la tercera generació i que tenim tres grans línies de negoci, una patrimonial, una comercial i una d'assessoria. I en aquest moment som uns 100 treballadors. Des de quan té una persona amb discapacitat? Doncs mira, des del 2011, en què vam comprar una empresa de Sant Cugat i treballava el germà de la propietària, el José María, i vam decidir continuar la relació laboral amb ell. Per què es va decidir contractar amb un jove amb discapacitat? Bé, va ser les circumstàncies que ens va portar, perquè, com he dit abans, ens vam quedar una empresa on hi havia José María, però de seguida ens va semblar que segur que seria una bona aportació de valor per tot el reste de l'empresa. I la veritat que han passat els anys i estem molt contents. Què fa aquest treballador en la seva empresa? Fa un munt de tasques de tipus administratiu, des d'arxivar, va als bancs, va a correus, prepara les carpetes pels comercials, prepara carpetes d'informació, fa un munt de tasques tant aquí a Barcelona com els dies que està a Sant Cugat. Fa les mateixes tasques en un lloc que l'altre. Quin tipus de suport rebre la seva empresa per part d'Aura Fundació? Un suport necessari perquè la feina pugui anar endavant. La veritat és que es preocupen molt de venir, d'analitzar les tasques que fa el José María, de veure si les fa bé, si no les fa bé, un seguiment molt intensiu. N'estem molt contents. Creu que podrien contractar una persona amb discapacitat sense cap suport? No, penso que no. No, perquè tothom té molta feina dins de l'empresa, el dia a dia sempre vas molt atrafegat i això comporta que si no tens algú que et vingui i et doni suport i t'ajudi, sigui molt més difícil, inclús la integració amb els altres companys, les tasques, etc. Ens pot explicar alguna anècdota d'aquest jove quan va començar a treballar? Sí, en tenim moltes, però alguna que és molt simpàtica és que cada vegada que fem una reunió general, el José María està a la segona fila. Quan acaba la reunió, el meu fill va directament a preguntar-li al José María i li diu «¿Qué te ha parecido la reunión?» I el José María, sense filtres, li diu «Me ha aburrido, me ha gustado, me lo he pasado bien o ha sido un rollo». I és la persona que ens diu les coses més clara, perquè ens ho diu tal com ho ha sentit. Creus que la persona contractada li aporta un plus a la seva empresa? I tant, porta un gran plus. No solament perquè fa la feina que ha de fer, sinó que per als altres companys, ostres, és un valor afegit el que hi hagi una persona diferent, perquè al final la societat tots som diferents i aporta molt a la relació entre tots. Recomanaria Aura Fundació entitat amb suport? Oh, i tant, la recomanaria i l'hem recomanat amb altres empreses amb les que tenim bona relació. Ho fan molt bé, la veritat. Moltes gràcies per l'entrevista. Esperarem que hagi agradat. Segur que ens agradarà, seguríssim, i gràcies a vosaltres per convidar-nos a participar en aquest vídeo.